la part essencial del treball amb orquestra és en si mateix la feina de conjunt, que és una part essencial del programa pedagògic del centre, del programa acadèmic del centre, perquè entenem que tant la música de cambra com l'orquestra els dona una dimensió diferent de la pròpia activitat, del propi esforç, no? Per un estudiant d'un instrument, l'instrument en si exigeix una gran dedicació personal i moltes hores passades en solitud perfeccionant la tècnica individual. Però l'oportunitat de poder transmetre això a un grup de cambra o una orquestra els afegeix una dimensió de comunicació, de treball en equip i també de superació, diríem, en comú, que és el que els dona aquest plus necessari per afrontar amb garanties els reptes que la professió els hi plantejarà, no? Un dels elements centrals del concert d'avui, naturalment, és el poder celebrar, el poder donar el premi d'honor en forma de concert a dos exalumnes il·lustres del centre, l'Anna Quiroga, arpista, que va guanyar el premi d'honor fa 2 anys en la seva graduació aquí al centre, que actualment està fent un curs de perfeccionament i màster a Londres, que toca el concert de Ginastera, que hem de dir que és un dels concerts més difícils, més exigents tècnicament i musicalment del repertori. I després, com ja he comentat, l'estrena d'aquesta obra Juan Jurado, Premi d'Honor de Composició de l'any passat, d'aquí del centre també, que es titula Estigma i que suposa per ell una oportunitat extraordinària, perquè pot escriure per orquestra sinfònica per primera vegada i sentirà l'obra, ha estat participant als assajos, per tant, de la feina que ell ha fet d'escriptura també ha vist com responia l'orquestra, haurà vist quins elements estan, funcionen bé i quins altres s'han de canviar, haurà après moltíssim d'aquest treball i finalment podrà sentir-la interpretada en concert, que és el premi principal que se'ls hi pot donar, no? De manera que estem molt contents de poder fer aquest concert, que considerem, com et deia, una part essencial de la formació acadèmica. Doncs, salut. Pues para mí el haber ganado el premio extraordinario del conservatorio es un honor, porque en la competición había bastante nivel, había mucho nivel y no me lo esperaba de ninguna manera. El liceo es un centro estupendo, la verdad, estuve mucho tiempo aquí. Ellos mismos me ayudaron a financiar mi carrera cuando salí de aquí, ayudándome concediéndome la beca de Agustí Pedro y Pons. Para mí, haber ganado el premio extraordinario de composición del Conservatorio del Liceo supone antes que nada un reconocimiento, ¿no? Son años de trabajo, de esfuerzo y de alguna manera es algo que yo creo que debe entenderse como la palabra de tus profesores y de los que llevan enseñándote durante 4 años, de que confían en ti, de que creen en lo que haces y de que te animan a seguir adelante. Entonces esto creo que es algo muy especial. Esta es la primera vez que tengo la oportunidad de componer para orquesta sinfónica y bueno, no deja de ser un placer que pueda ser con la orquesta sinfónica de este conservatorio, que además el año pasado me concedió el premio extraordinario.